La transhumància és una activitat en decadència, però important per entendre el país, l'origen dels seus habitants i les relacions socials i econòmiques entre la plana i la muntanya. La comarca no podria explicar-se sense aquesta activitat. Els camins ramaders o carrerades han estat sempre eixos de comunicació essencial. Els itineraris de la transhumància són camins públics i disposen de marc legal propi. I és que la plana empordanesa ha estat, durant segles, el lloc predilecte per acollir durant l'hivern els ramats provinents de la muntanya. La decadència de la transhumància té lloc durant la segona meitat del segle XIX, quan la demanda de recursos alimentaris per la població intensifiquen els cultius i la ramaderia estabulada. Avui en dia, a l'Empordà tenim petites productores que estan recuperant antigues pràctiques de pasturatge i que s'han associat per mantenir en actiu espais de gran tradició productiva i cultural, com l'antic escorxador de l'Armentera, un dels pocs escorxadors municipals que continuen en actiu a Catalunya.